Es fa fosc. El cel s'omple de petits puntets brillants. Des de casa veiem la Via Làctia, la nostra galàxia, i intuïm que hi ha un univers molt més enllà. Comprendre el nostre lloc a l'univers i entendre com aquest es comporta no és trivial. Per sort, la humanitat va organitzar-se per tal d'estudiar petits fragments del coneixement. És així com van néixer els centres de recerca, allà on es modela la realitat. A Barcelona, i molt a prop d'aquesta, hi ha molts centres de recerca. Cadascun està especialitzat en un àmbit del saber. A la Universitat Autònoma de Barcelona trobem l'Institut de Ciències de l'Espai. A través dels seus telescopis i mitjançant models matemàtics, allà estudien l'univers. Los científicos creen que el universo se ha formado en un instante, y ese instante se llama el Big Bang. Justo después del Big Bang, en menos de un segundo, el universo empieza a expandirse en una fase que los científicos llaman inflación cósmica. Después de la inflación, en este periodo, en casi 380.000 años, el universo es un plasma muy denso, tan denso que ni la luz se puede escapar de él. Pero sigue expandiéndose, ralentiza un poco, pero la expansión sigue y sigue, hasta que por fin la luz empieza a escapar, empieza a girar, las partículas empiezan a reunirse, empiezan a formarse las estructuras que ahora, en este momento, conocemos como galaxias, estrellas, agujeros negros y todo lo que es en nuestro universo. La cultura és la transmissió de coneixements i normes socials. Per això, és tan important donar a conèixer la història de l'univers i del nostre planeta. Un planeta que s'originà dins un sistema solar, un planeta rocós. La geologia del nostre planeta és fascinant. No només la composició de les roques, sinó també el cicle d'aquestes, la fossilització, la tectònica de plaques. Els volcans acostumen a trobar-se en àrees de moviment tectònic de plaques. Aquestes plaques són com fissures a la superfície de la Terra, que es troben sota el nivell del mar. Els volcans fan emergir magma de l'interior de la Terra. Estem al Cruscat, a la Garrotxa. El Cruscat és un volcà inactiu des de fa 10.000 anys. Estem davant d'un tros de geologia, de física i d'història. Aquí, allunyats de les grans urbs, se'ns presenta una realitat complexa i de gran abast. Si volem fer-la arribar al gran públic, haurem d'apropar-la, per tant, transportar-la, simplificar-la i comprimir-la. El planeta en què vivim està ple de meravelles, com ara els volcans, però sovint cal viatjar a grans distàncies per poder-les observar. Els museus exposen el patrimoni material i immaterial. Els fenòmens geològics, com a patrimoni cultural, els trobem exposats al Museu de la Ciència Cosmocaixa de Barcelona. El mur geològic és un dels espais permanents singulars del Cosmocaixa, on exposem un seguit de peces reals, o sigui, de mostres reals de diferents fenòmens geològics clàssics, característics, com per exemple els plecs o les falles, o el que podem veure aquí, no? Els volcans. Tot concentrat per mostrar les bases de la geologia. I és, de fet, una de les instal·lacions en què millor es mostra la filosofia de Cosmocaixa, que és concentrar la realitat i aconseguir un diàleg a tres bandes entre l'objecte real, el visitant i els experiments associats a la mostra que nosaltres presentem. Perquè a part de la peça real que podeu veure aquí, també disposem d'uns mòduls electromecànics que expliquen com s'ha produït la peça que esteu veient aquí. No tinc constància de que cap altre museu del món tinguin quelcom similar, per exemple, al mur geològic. Tenim la sort
d'habitar un planeta que té una geologia que permet un registre fòssil. Per tant, podem llegir la història del passat de la vida des del present dels nostres dies. En aquests bancs de la plaça del Diamant de Barcelona trobem restes d'éssers vius i de la seva activitat biològica que ens permeten conèixer els ancestres i els orígens de la ciutat. Aquí estem asseguts en unes losses de roca sedimentària i que contenen uns fòssils d'invertebrats marins, possiblement del Miocè i el Quaternari, és a dir, en un lapse de temps entre 2,6 milions d'anys fins a 23 milions d'anys. És molt de temps, és molt lluny per a escala humana, però és molt poquet, és abans d'ahir, en el temps geològic. I tenim aquestes losses que possiblement han estat tretes de les pedreres de Montjuïc. Les pedreres de Montjuïc van ser la font de pedra per a construir bona part de Barcelona, especialment el districte de l'Eixample, Gràcia, Sant Martí, i que en aquest moment no hi era la muntanya fa aquest temps, 23 a 2,5 milions d'anys, sinó que era un delta, un lloc d'intercanvi entre el mar i terra, i on vivien uns cucs que estaven formant els seus caus a terra. Aquests cucs van morir, els seus cossos es van descompondre i les seves cases es van petrificar de poc a poc en el procés de fossilització. I després, per erupcions volcàniques, per terratrèmols, per tectònica, van canviar la configuració d'aquest mar i va emergir el Montjuïc. I quan va sorgir Montjuïc, van tenir la sort després els éssers humans de poder aprofitar aquestes roques. De fet, els arquitectes de Barcelona diuen que Barcelona és filla de Montjuïc. I per aquesta entrevista jo crec que li afegirem que és filla del mar de Montjuïc. Molt de cura. No hi érem nosaltres com a éssers humans en aquesta època. El nostre planeta va originar-se amb una atmosfera anaeròbica, sense oxigen, que de mica en mica, gràcies a la feina dels primers organismes fotosintètics, es van omplint d'oxigen. La vida neix al mar. Aquesta vida que neix al mar neix en forma de petits bacteris, però evoluciona fins a grans cetacis. Aquesta balena en particular va varar a 1862 a la costa de Llançà i pot arribar a mesurar 20 metres, més de 20 metres, i a pesar molt més d'una tona. Els oceans s'omplen de vida i diversitat. La vida surt més enllà i colonitza la terra ferma i el cel. Peixos, amfibis, rèptils, l'evolució de les espècies. Apareixen els mamífers i, entre ells, els primats. L'estudi dels orígens de la nostra espècie no és quelcom senzill. Només han quedat algunes peces soterrades d'un trencaclosques deslocalitzat, fragmentat i incomplet. El Pau és un avantpassat nostre llunyà que va viure aquí al Vallès Penedès fa uns 12 milions d'anys. Tenim tant les restes del crani com de l'esquelet i hem pogut, per exemple, amb una resta tan completa, analitzar la seva dieta i saber que menjava fruits i també la seva locomoció i també saber que és el primer primat que té un tronc dret com el nostre, com el dels humans. Conservar el patrimoni pot ser molt costós. De fet, requereix de grans equips de professionals i fins i tot maquinària.
Sovint, la ciència i el coneixement per se no disposen de grans pressupostos, però per sort sí de gran enginy. L'Institut Català de Paleontologia Miquel Crusafont va arribar a un acord amb l'empresa que gestiona l'abocador de Can Mata. D'aquesta manera tenien l'oportunitat de mirar si hi havia restes importants abans que s'aboqués la runa. Fins aquí hem fet un recorregut per l'històric dels éssers vius. Ara ens podríem preguntar com preservar la biodiversitat i tenir cura de la vida. Una pregunta a la qual intenten donar resposta des del Zoo de Barcelona. El Zoo de Barcelona està molt compromès amb la preservació de la biodiversitat, més amb el nostre nou model que el vam aprovar l'any 2019, on precisament se'ns marquen unes pautes en què nosaltres estem intentant recuperar espècies molt amenaçades o vulnerables, estem treballant en projectes de conservació en llocs que aquestes espècies han desaparegut o els hàbitats estan malmesos i li donem molta importància sobretot a la fauna mediterrània perquè acostumem a pensar que altres llocs del món estan molt amenaçats, però a casa nostra està tan o més amenaçat que l'Amazònia, l'Antàrtida, etc. Aleshores, un dels nostres compromisos és precisament ser garants, ser els guardians d'aquest patrimoni genòmic que tenim, que atessorem, d'animals que estan en perill d'extinció, perquè aquestes espècies, quan desapareixen, és com la Biblioteca d'Alexandria, que va desaparèixer, i que un tomo d'un llibre d'aquest desapareixés. No només a vegades desapareixés tot el patrimoni genòmic d'aquesta espècie que ha desaparegut, sinó a vegades les espècies que viuen en el mateix hàbitat o són paràsites o tenen alguna relació amb aquesta espècie també desapareixen. Per tant, un zoo de Barcelona, el que atessora és un patrimoni genòmic d'espècies, algunes d'elles com l'òrix blanc desaparegut de la natura, i que la nostra responsabilitat és cuidar-les, reproduir-les, garantir el benestar animal i, si podem, sempre iniciar projectes d'alliberament o de reintroducció dels seus hàbitats. L'òrix blanc és una espècie que està extinta a la natura. És una espècie que ja estaven a les pintures de les piràmides egípcies i els temples egipcis. Com veieu, és un antílop d'un port molt important. En castellà, a més té un nom que jo crec que li queda millor, que se li escau millor, que és cimitarra, perquè les seves banyes simulen una cimitarra de l'instrument aquest de corda. I és un antílop que nosaltres estem intentant reproduir i a veure si podem arribar a algun projecte de poder reintroduir en el seu moment, sobretot a la zona nord del Magreb. Espècies com aquestes, desgraciadament, n'hi ha moltes més que en els últims anys, en les últimes dècades, han desaparegut. I una de les tasques nostres és intentar conèixer-les bé, perquè no és tan fàcil fer un projecte de reintroducció. Cal preservar la biodiversitat, però les persones també han entès que cal preservar i fer créixer el coneixement i el respecte que configuraran una societat futura ben educada. Des d'abans de l'època romana, quan s'aixecà aquesta ciutat, la cultura ha evolucionat moltíssim. És important posar en valor totes les institucions culturals de la ciutat, és a dir, centres de recerca, museus, zoològics, centres culturals. Va ser precisament aquí on Barcelona va començar a entendre la importància del coneixement. Aquest objecte que acabem de veure estava ubicat en un espai emblemàtic de la ciutat com és el Parc de la Ciutadella, un espai que de fet
des del seu origen ja va ser concebut com un espai de ciència i de natura. L'any 1872, Josep Fontserè va guanyar el concurs per iniciar els treballs de reconversió del que havia estat l'antiga ciutadella militar en un parc públic i ja va concebre la inclusió d'edificis dedicats a l'estudi de la història natural i també la promoció dels avenços de la indústria. Barcelona ha estat i és referent en molts àmbits del coneixement, com per exemple l'arquitectura i el disseny. El pavelló és un edifici icònic que concentra els principis bàsics per construir d'una manera moderna. És un edifici de planta lliure amb estructura metàl·lica i això vol dir que el pes de la coberta el sostenen els pilars i no els murs. Això que ens facilita? Poder fer grans obertures. Barcelona també és pionera en àmbits que miren cap al futur, com la biomedicina o la robòtica. Si a l'Institut de Ciències de l'Espai miren el passat més llunyà, a l'Institut de Robòtica i Informàtica Industrial miren a un futur on els robots ajuden a les persones. Esperem que continuar millorant i evolucionant en la cultura del respecte. Aquest és en Sòcrates, és un robot del grup de percepció i manipulació, al qual li estem ensenyant a manipular objectes tipus roba, però també està fent amb diferents mans altres projectes d'assistència a gent gran i a malalts d'Alzheimer per fer entrenament cognitius. I aquest és l'Ivo, que és un robot del grup de robòtica mòbil, el qual té habilitats per moure's en entorns urbans, però també per intercanviar-se objectes i per fer tasques de manipulació en col·laboració tant amb altres robots com amb persones. El coneixement no està renyit amb l'emoció, l'expressió o l'art. Tot ens fa créixer, sobretot si s'estableixen enllaços, si es connecten les persones i els cossos i es treballa per una intel·ligència col·lectiva. Som fets a les estrelles. Les nostres partícules elementals van començar el viatge amb el mateix Big Bang.